Que estàs superalegre! Oh! Vam muntar un tàndem amb un concert, i vam tots ells estan afamats i tenen ganes que els descobreixis alguna cosa, tenen fam. I la majoria de vegades, quasi sempre de seguida he connectat perquè ells ja tenen fam, tenen gana i aleshores resulta que era bé fàcil alimentar perquè tenen molta fam i aleshores això és molt gratificant, m'omple molt i m'ajuda molt, em resulta molt fàcil quan els veus amb aquells ulls oberts, aquelles oïdes que volen més i que volen més i com participen. Els agrada molt interactuar. Per tant, jo no els explico un rotllo de la vida, sinó que els explico més o menys qui sóc perquè són molt joves i no ho saben, i els ensenyo algun vídeo, però de seguida ens posem a fer exercicis que ells puguin interactuar i moure's, que és el que tenen ganes. D'una manera els puc convidar que descobreixin el teatre i que aleshores ells decideixin si allò els obre la porta a un món nou o no, però no ho contemplen moltes vegades, no? I aportar-los això, i després a mi és que m'agrada molt el jovent, sempre m'ha agradat molt el jovent i jo sóc filla de professors i aleshores el feedback que es configura, que es crea en aquell moment entre ells i jo és gratificant. La gran major part de les vegades és molt gratificant. O sigui, a través meu, a través del que jo et convido i et captivo i et magnetitzo, puc descobrir-te un món nou perquè tu triïs i decideixis i que el tinguis en compte com un aspecte més complementari que et pugui enriquir, fantàstic. I crec que la majoria de vegades se'n van i queda alguna cosa. Jo sempre els dic, si d'alguna cosa que us he explicat, sobretot de pel que fa a l'autoestima, a l'ego, a tenir consciència que tots omplim un espai en aquest món i som necessaris. No som indispensables, però tots som necessaris. El que portem cadascú és únic i singular. Si podeu anar una mica més segurs de vosaltres mateixos i amb una autoestima i sabent que el teatre no és més que un reflex de les nostres vides i que ens aporta a totes, doncs ja soc feliç.